Molt bon dia. El Servei Tècnic d'Inspecció de Vehicles passarà noves mans a Menorca el proper 20 de maig, que és quan es preveu que es posi en marxa la nova concessió del servei que el Consell Insular no treia a concurs des de l'any 1992. L'empresa que se'n faci càrrec haurà d'invertir 150.000 euros a comprar maquinària nova, ja que la que hi ha està obsoleta, i també haurà d'aportar una taxa de 400.000 euros anuals al Consell Insular, que així en traurà el doble que fins ara. De fet, els ingressos a obtenir per al Consell Insular suposen un 80% de la valoració que s'ha de fer dintre de la convocatòria. A+ ITB, l'empresa que ara gestiona les instal·lacions de Maó i de Ciutadella, factura poc més d'1.300.000 euros. A diferència d'altres illes, el Consell diu que el servei no està saturat pel que fa a que hi hagi cotxes a l'espera de la seva preceptiva revisió. Actualment fan feina a l'ITB de Menorca 26 persones, 3 de les quals des del primer dia, des de fa ja 26 anys.